Bona tarda, benvinguts de nou aquí a la Universitat de Barcelona amb aquestes jornades dedicades a la posada en valor del nostre patrimoni funerari, del patrimoni funerari català. Inaugurem la tercera taula dedicada a l'antropologia de la mort, recollint tots aquells aspectes a l'entorn d'aquest patrimoni funerari. I ho fem amb una persona que ha estat fonamental també per aquest projecte, que és Adrià Terol. Adrià Terol és llicenciat en Història per la Universitat de Barcelona, màster en Gestió Cultural i actualment és la persona que gestiona a nivell tècnic tot aquest patrimoni cultural a l'entorn dels cementiris de Barcelona i especialment està involucrat amb el Museu de les Carrosses Fúnebres. Us deixo amb Adrià Terol i inaugurem aquesta tercera taula. Molt bé, bona tarda a tothom. En primer lloc volia agrair a l'organització el fet d'invitar-me a aquesta jornada i també poder col·laborar d'aquest projecte que trobo tan interessant. Bé, la meva exposició l'he titulat La gestió cultural de la mort perquè considero que la gestió cultural no només ha d'anar enfocada a la preservació i a la conservació i difusió del patrimoni funerari, sinó que també ha de tenir en compte que ha de servir per transformar la societat. Amb això vull dir que també ha de servir per trencar barreres emocionals que ens separen amb els cementiris i, en definitiva, naturalitzar la mort. Bé, aquesta exposició l'he dividit en 4 blocs. La primera, la presentació, que ja l'ha fet el Ramon. El segon i tercer bloc és a tall introductori, una miqueta per veure com ha evolucionat aquests rituals funeraris i aquesta concepció que hem tingut amb la mort al llarg de la història. I el quart bloc, diguéssim, seria ja el plat fort, on aquí detallo la gestió que fem des de Cementiris de Barcelona, des de que fa ja uns quants anys enrere, i bé, aquí parlarem una miqueta de les complexitats que hi ha en el dia a dia, les dificultats, les activitats que desenvolupem, etc. Bé, aquesta és la presentació. El segon bloc l'he titulat La mort, una porta al passat. Destaco una frase que segurament tots de nosaltres l'hem dit alguna vegada, que és que els cementiris són un reflex de la ciutat. I així és. Les manifestacions culturals entorn de la mort ens serveixen per poder entendre o comprendre millor les societats que ens han precedit, però cal d'aquesta gestió cultural per poder realment connectar amb aquest llegat patrimonial que ens ha arribat fins a dia d'avui i d'aquesta manera poder comprendre millor el present que ens envolta. Tenim la sort de viure en una ciutat mil·lenària, per tant podem tirar molts segles enrere. He escollit 3 etapes fonamentals en la història que penso que ha estat un abans i un després també en els rituals funeraris. Ens podem situar fins a Bàrcino, la ciutat romana. Gràcies al treball que s'ha fet des de, en aquest cas, del Museu d'Història de Barcelona, hem pogut entendre i comprendre millor la societat romana dels segles I al III després de Crist i podem disposar d'un llegat cultural molt important a la plaça Vila de Madrid de Barcelona. Evidentment, l'entrada del cristianisme ho va capgirar tot. Vam passar d'enterrar fora muralles per raons higièniques a la vora de les vies principals d'entrada i sortida de les ciutats, a enterrar dins de les muralles i com més a prop de les esglésies millor, en els fossars parroquials. Això evidentment evidenciava que l'església estava monopolitzant la mort, tant la vida com la mort de les persones. I finalment crec que l'altre punt d'inflexió és l'aparició dels cementiris, que també és el que ens porta a parlar avui tots aquí. Va ser la Il·lustració, aquest corrent filosòfic, polític, social, que va impulsar diferents processos revolucionaris al món, la Guerra de la Independència dels Estats Units, la Revolució Francesa, que ens va permetre entrar en una nova era, i amb això també va potenciar l'higienisme, el qual va, entre d'altres coses, recomanar el tancament dels fossars parroquials i la inauguració dels cementiris com a nova forma d'enterrar. Bé, el tercer bloc seria fer una repassada del que va significar l'aparició del cementiri. Barcelona arribava al segle XVIII sent una ciutat amb una estructura medieval, emmurallada. Aquestes muralles que durant tants segles es van servir per defensar-nos d'atacs externs es van girar en contra i va passar a oprimir la població.
Aquella ciutat, per tant, estava oprimida, era una ciutat d'una estructura de carrers estrets, poc ventilats, sense claveran, sense aigua corrent, per tant, amb moltes deficiències estructurals, i en aquella ciutat se li van sumar el problema dels enterraments. En aquell moment, com comentàvem, s'enterraven fossars parroquials o cementiris parroquials, amb aquell creixement demogràfic tan fort que va haver-hi, sobretot a principis del segle XIX, per posar només una xifra, entre el 1800 i el 1850 vam duplicar la població, vam passar de 90.000 a 180.000 habitants, per tant aquell creixement demogràfic tan ràpid i tan fort va provocar situacions de gran insalubritat. I aquí mostrem una de les epidèmies més greus que hi ha hagut mai en la història, que va ser la febre groga, que en 4 mesos van morir més de 10.000 persones. Per tant, s'havia de trobar una solució, que era enterrar fora muralles, un altre cop, com havien fet els antics romans. El bisbe Climent va ser qui va impulsar, Josep Climent, l'any 1775, va impulsar la creació d'un cementiri fora muralles, el va ubicar en uns terrenys propietat de l'Església, on actualment hi ha el cementiri del Poble Nou, però evidentment això va significar un xoc cultural massa fort per a la població, per tant la gent es va negar en rotund a enterrar els difunts fora muralles perquè semblava com si els abandonessin. No obstant això, com comentava, el creixement demogràfic feia pràcticament obligatori haver d'enterrar fora muralles, i així va ser. L'any 1819 el bisbe Pau Sitjar li va encarregar a Antonio Ginesi la construcció del cementiri del Poble Nou. I és aquí on ens trobem per primera vegada que la mort ja queda desplaçada de la vida. La mort ja surt de la ciutat. Evidentment això va canviar el ritual funerari. En primer lloc va sorgir un ofici, que eren els transportadors de difunts, que traslladaven a pes la persona fins al cementiri, però clar, com que distanciava 1,5 quilòmetres, evidentment això era una feina molt feixuga i fins i tot perillosa, perquè eren terrenys despoblats on hi havia robatoris, i és per això que al cap de poc temps, l'any 1836, l'alcalde de Barcelona, Josep Maria de Cabanes, va imposar la utilització del carruatge fúnebre, de la carrossa fúnebre. Evidentment això va significar un segon xoc cultural, no només era enterrar fora muralles, sinó que ara els difunts eren portats per animals, per bèsties, i això va ser entès com una falta de respecte greu quan sempre eren transportats a pes, a espatlles, com a gest d'estima i de respecte al difunt. No obstant això, a poc a poc es van haver d'anar acostumant, sobretot per raons higièniques, i tot i la distància que hi havia amb el cementiri, els vincles emocionals, els vincles amb aquest cementiri seguien vius, i mostra estar que a mitjans del segle XIX la burgesia va sol·licitar un departament, va sol·licitar ampliar el cementiri, construir el departament segon, i allà poder enterrar els seus familiars amb distincions. O sigui, van fer ús de l'art com a símbol de prestigi i de distinció social. Cal dir, però, que a finals ja de l'època del segle XIX, sobretot impulsat pel progrés de la medicina i de la ciència, on es van descobrir les vacunes i on l'objectiu d'aquesta nova societat era allargar l'esperança de la vida, la mort cada cop tenia menys cabuda dins d'aquesta societat, i mostra estar, que jo crec que aquesta imatge és molt il·lustrativa, que el cementiri de Montjuïc va ser construït literalment d'esquenes a la ciutat. Allà en el cementiri hi van aparèixer una nova tipologia de sepultures, unes sepultures amb una visió molt més terrenal de la mort, com podem veure amb el Memento Homo o amb la sepultura de Nicolau Juncosa, on fora de grandiloqüències mira la mort d'una manera natural, quotidiana, fins i tot. Aquest procés ens ha portat al segle XX a uns cementiris que en gran part han estat oblidats i, per tant, degradats. I és en el quart bloc on ens situem, que és què cal fer, una gestió cultural per capgirar aquesta situació. La gestió cultural, com deia al principi, ha de tindre dues potes. La primera és potenciar, conservar i difondre aquest patrimoni funerari, però al mateix temps hem d'intentar transformar la societat. Per tant, hem d'enfocar-lo també per trencar barreres emocionals i trencar aquest tabú que existeix avui dia, que és la mort. Una cosa sense l'altra no tindria sentit, sense trencar aquestes barreres no podem accedir al patrimoni funerari i viceversa. Per posar-ho en context, cal dir que la dinàmica del sector cultural no és bona, perquè hem patit
crisis econòmiques, l'IVA cultural, ara patim una epidèmia, però s'han fet esforços des de l'Agència Catalana del Patrimoni Cultural, fundada el 2014, per preservar i conservar el patrimoni. Una mica es van emmirallar amb la Gran Bretanya, que va ser pionera en aquest sentit, i després el projecte que ens reuneix aquí, Art Funerari, que tot i aquestes dificultats està fent grans esforços per reforçar el patrimoni funerari i el sector cultural. Bé, també comentar alguns antecedents. Sí que és veritat que hi ha hagut diverses persones, i avui hem pogut escoltar, per exemple, la Isabel Marín o la Isabel Coll, que fa molts anys que treballen la matèria, potser abans que jo nasqués i tot, però així projectes comuns no n'hi ha hagut tants. Un antecedent, i crec que cal destacar, és l'edició del llibre Un passeig pel cementiri del Poblenou, perquè va ser l'inici de les rutes als cementiris. Va ser escrit per l'Elisa Martí, la Maria Isabel Marín i la Lídia Català, qui va fer tota la part d'investigació. I aquest llibre va ser reeditat el 2017 i és aquí on van començar les rutes als cementiris. Un altre projecte que he trobat interessant de destacar és el Cervell Social. Va ser un projecte impulsat per l'Autònoma i l'Ajuntament de Barcelona l'any 2006. Van crear una ruta que es deia la Barcelona Eterna, la mort enfront del mirall, i era un projecte que s'enfocava principalment en el fet de naturalitzar la mort. Principalment es volia tractar la mort com un aspecte quotidià, un aspecte natural més de la vida, i intentant així millorar la qualitat de vida de les persones perquè en aquest aspecte no tinguessin aquesta angoixa o aquesta por a morir. Bé, les tasques que desenvolupem als cementiris, penso que una que és fonamental és la conservació. Sense tenir els cementiris ben conservats, evidentment crea rebuig i fomenta aquestes barreres emocionals que ens separen amb els cementiris. La conservació dels cementiris té unes complexitats perquè antigament els titulars de les sepultures tenien contractes a perpetuïtat i això feia que poguessin estar allà per l'eternitat encara que no conservessin la sepultura, encara que s'oblidessin d'aquella sepultura. I és per això que ens han arribat panteons tan destacats com alguns que ara us mostraré en un estat deplorable. Aquí hi ha hagut un canvi ara fa poc que des dels serveis jurídics han eliminat aquestes perpetuïtats precisament per intentar que no passi, que no repeteixi aquest aspecte. I al cementiri del Poblenou ja s'ha pogut revertir la situació, s'han restaurat diferents panteons, en concret 5, 4 dels quals ja han estat adquirits per altres famílies, com és aquest panteó que veiem en imatge, restaurat el 2013, o aquest altre, el doctor Joaquim Curós, també restaurat el mateix any. També s'ha fet una rehabilitació amb peces patrimonials destacades de cada cementiri. Per exemple, el cementiri de Montjuïc es va restaurar el panteó de Leandre Albareda. Al cementiri del Poblenou també es va restaurar al mateix moment que es feien els panteons la capella, que és un dels elements més destacats del cementiri. Gràcies a aquella restauració hem habilitat un nou espai per desenvolupar activitats culturals, hem fet actuacions teatrals, lectures de poemes, diverses activitats que fa que la població es pugui apropar cada cop més als cementiris. El Panteó de Leandre Albareda és una mostra clara d'aquesta restauració que es va dur a terme el 2015 i també en els altres cementiris petits, no només amb els dos monumentals, sinó també amb els altres. A Sant Andreu es va restaurar la façana principal i també la capella. Al cementiri de Sants es va restaurar tota la façana principal. A les Corts es va restaurar la capella, també molt destacada. Igualment s'ha restaurat el mur perimetral i part de l'administració. I també tenim un conveni amb l'Escola Superior de Conservació i Restauració de Béns Culturals de Catalunya, amb la qual els enviem algunes peces funeràries més petites perquè les puguin treballar en els seus tallers i així els estudiants puguin treballar en les tècniques de restauració. I a trets generals, cal dir que Cementiris de Barcelona des de l'any passat que ha desenvolupat tot un pla director de rehabilitació i restauració dels cementiris per millorar sobretot aspectes generals com és l'arbrat, la pavimentació, les fonts d'aigua, o sigui, l'accessibilitat, que aquest és un altre aspecte que considero que és fonamental, perquè
els cementiris no es vegin com indrets estranys, ja que la seva ubicació normalment ja està allunyada, doncs cal que aquesta accessibilitat sigui bona, i perquè ho sigui també cal habilitar-la a totes les persones. Aquelles persones amb discapacitat física, amb una mobilitat reduïda, doncs disposem de cotxes elèctrics per acompanyar la gent gran, per exemple, o fins i tot plànols, com és el cas del cementiri del Poblenou, perquè les persones cegues puguin ubicar-se millor en el cementiri i trobar els punts més interessants. Evidentment, les rutes culturals ens han servit per apropar la població en aquest patrimoni funerari. El contingut d'aquestes rutes està prèviament documentat, sobretot perquè sigui amb un estil divulgatiu per poder-se apropar a tothom, a tots els públics. Vam començar amb les rutes del cementiri de Poblenou i de Montjuïc, perquè són els cementiris monumentals, però estem desplegant tot de rutes, com també estem fent aquí amb el projecte d'art funerari, als diversos cementiris. La primera va ser la ruta del cementiri del Poblenou, que va ser la pionera a tot l'Estat, en base al llibre que hem comentat abans d'un passeig pel cementiri del Poblenou, i s'ofereix de forma gratuïta amb la intenció de poder arribar a tothom també, el primer i tercer diumenge de cada mes. Igualment ho fem amb la ruta del cementiri de Montjuïc, també en base a aquest altre llibre que es va editar l'any 2008, i bé, a cada segon i quart diumenge de cada mes, també de forma gratuïta, en desenvolupem una de combinada, ja que n'hi ha 3, hi ha l'artística, la històrica i també la combinada. Aquesta tercera és la que serveix per poder difondre tot el patrimoni funerari que hi conté. I com us comentava, això s'ha volgut traspassar també als altres cementiris, que tot i no tindre l'etiqueta de monumentals, evidentment són molt representatius de cada barri, com per exemple el cementiri de les Corts, que hem comprovat que és un dels més transitats, vam començar per aquest, i bé, allà vam començar amb visites guiades, però després vam optar pel codi QR, qualsevol dispositiu mòbil pots fer tu mateix la visita, tot i que si es sol·licita una visita guiada per grups, com estem fent, també es pot fer. El mateix vam fer el 2016 al cementiri de Sarrià, un cementiri desconegut per molta gent, per això ho vam trobar interessant també de donar-lo a conèixer, igualment amb el codi QR. Després al cementiri de Sant Gervasi, l'any 2017, vam voler també innovar en el format digital i vam incorporar els vídeos. A partir d'una aplicació, te la descarregues i pots resseguir el cementiri mitjançant vídeos explicatius on hi apareixo explicant la història del cementiri, qui hi ha darrere enterrat, i de forma geolocalitzada. Hi ha el cementiri del Sant Andreu, un dels cementiris també més potents de Barcelona, el segon més antic del Pla de Barcelona, també allà hi vam desenvolupar una ruta i també amb codi QR es pot anar resseguint. Fora de les rutes diürnes també tenim les nocturnes, que s'enfoca d'una altra manera, s'enfoca ja més com una experiència i per això crec que és una de les visites més exitoses. Vam començar fent-la a Poblenou perquè semblava que fos més pràctic de fer, i realment així és, i l'organitzem normalment dins el marc de Tots Sants, però després també la vam passar al cementiri de Montjuïc, on vam comprovar que va ser tot un èxit. Per posar un exemple, en 2 dies podem ocupar 1.400 places i jo crec que en hores, en menys d'un dia, hi s'ocupen totes. Després hi ha la ruta del Fossar de la Pedrera, que també forma part de les rutes dels cementiris, però és una visita molt més concreta, on el guia Nick Lloyd, que és especialitzat en la memòria històrica i en la Guerra Civil, fa una visita molt potent, molt especialitzada en un espai únic, jo crec a Catalunya, pel que fa a recordar la memòria històrica de la Guerra Civil i del franquisme. A més, tenim la col·lecció de carrosses fúnebres, que com ha dit el Ramon està molt lligada a la meva persona, perquè a partir d'aquest espai és quan jo entro a l'empresa. La col·lecció ja existia des de l'any 1970, però estava ubicada al soterrani de Sancho d'Àvila, per tant no era el millor lloc per estar-hi, ja que tractem una temàtica tabú. Per tant, es va traslladar en un espai molt més modern, amb sostres alts, amb molta il·luminació, perquè la gent se sentés més a gust. El 2013 es va inaugurar, després de fer un
bé, un acte simbòlic de trasllat que crec que va ser molt bonic i fins i tot emocionant per a algunes persones. Vam fer rodar la carrossa més emblemàtica pels carrers de Barcelona fins al nou espai. Era una manera impactant de donar a conèixer aquesta col·lecció, que és un patrimoni únic a Europa, i vam fins i tot caracteritzar alguns personatges, vam disfressar a 2 actors de Prat de la Riba i Santiago Rossinyol, ja que van ser enterrats mitjançant aquesta carrossa, i va ser un dia realment inoblidable. I en la mateixa col·lecció de carrosses disposem de la biblioteca funerària, que va ser impulsada l'any 1986 per Manel Hernández, que aquí va ser el meu avi. Allà hi contenen més de 1.800 llibres, totes de temàtica fúnebre, i pel valor d'alguns exemplars, sobretot exemplars que va portar des d'Alexandria, la biblioteca de l'Ajuntament es va interessar i va decidir incorporar-la dins de la xarxa de biblioteques de l'Ajuntament i també de les universitats de Catalunya. Després, un apartat que també li donem molta importància per intentar precisament trencar amb aquestes barreres, ja des de ben aviat, és el servei educatiu. L'any 2011 es va fer una primera proposta a tots els educadors de Barcelona, es van fer una sèrie de visites a Poblenou i a Montjuïc, però no va ser fins l'any 2013 que Cementiris de Barcelona va fer un pas endavant, ens vam incorporar al PAE, que és aquest programa d'activitats educatives del Consell d'Innovació Pedagògica, i primer vam començar amb la col·lecció de carrosses, desenvolupant una sèrie de visites enfocades per cada cicle escolar, però després ho vam transportar també als cementiris, principalment el de Montjuïc i Poblenou, tot i que a vegades ens sol·liciten visitar d'altres. I després, ja finalment, que això és una actuació més recent, com podeu veure amb aquesta segona imatge, hem desenvolupat visites per tractar directament la mort, per naturalitzar-la, i realment han tingut molt d'èxit, jo penso també pel context en el qual vivim. Moltes escoles i a l'estiu molts casals d'estiu van creure oportú portar els seus alumnes al cementiri i fem una pràctica més aviat artística per tractar la concepció que tenim de la mort. I evidentment cal fer difusió d'aquest servei educatiu i és per això que som presents al PAE, anem actualitzant tota la informació i també hem anat fins i tot al Saló de l'Ensenyament per apropar-nos al jovent. D'activitats als cementiris n'acostumem a fer moltes i de molt variades. Fem actuacions teatrals, musicals, recitals de poema. O sigui, una mica la intenció és apropar-se a tots els públics. Aquí a la imatge hi ha el concert per al record, que també és un dels esdeveniments més importants de l'any, que es convida a totes les persones que han perdut algun familiar o amic durant l'últim any, tot i que també està obert a tots els públics. Hem fet actuacions teatrals, per exemple, en el centenari de la Mancomunitat, sobre la sepultura d'Enric Prat de la Riba, i vam fer una actuació teatral. Hem fet un recital de poesia, on hi va venir el Jordi Buixaderes o la Sílvia Bel, personatges que també són coneguts i és una manera també de cridar l'atenció, o fins i tot un Don Juan Tenorio, el 2012, al cementiri del Poblenou, just davant de la capella, feia d'escenari, que va ser també un espectacle molt recordat i molt demanat per a la gent perquè el repetim. I si la ciutat no va al cementiri, doncs el cementiri va a la ciutat. És per això que intentem també fer activitats fora als cementiris i si pot ser en espais patrimonials coneguts i estimats per la població millor, i és allà on al centre hi posem la mort. Hem fet concerts al Palau de la Música, l'anomenat concert de bandes sonores, amb la idea similar al concert del record, que serveix per recordar els nostres avantpassats i amb diferents bandes sonores pots recordar diferents generacions de persones que ens han precedit. Hem fet exposicions, per exemple, a l'Illa Diagonal. Va ser també molt xocant, no? L'any que vam inaugurar la col·lecció de carrosses vam portar unes quantes a aquell espai que hi ha al centre de l'Illa Diagonal i evidentment això ens va donar molta difusió de cara a consolidar-nos com a un nou museu de la ciutat. Participem també en actes que se celebren anualment, com la Fira Modernista, també a la nit dels museus, aquests actes culturals que va organitzant la ciutat, és bo ser-hi present, també per anar naturalitzant la presència dels cementiris,
Per tant, col·locar-se al costat d'altres espais, d'altres entitats culturals és bo, penso, i és per això que procurem estar present a tot arreu. Estem presents a les festes de la Mercè pràcticament cada any, hem proposat concursos fotogràfics per fer participar el públic en general i d'aquests han sortit alguna exposició que vam fer al Museu Diocesà de Barcelona. També participem a l'Open House, 48 hores, quan es va inaugurar la nova capella, després de la rehabilitació també vam fer visites. Participem a la Fira de Sant Jordi, en aquest cas de les Corts, i també fem festivals, participem de festivals com el Festival Loop, on es va organitzar una performance realment també molt xocant dins de la col·lecció de carrosses fúnebres. I a més també ens agrada col·laborar amb altres entitats conegudes per crear així unes sinergies que fa que puguem donar un contingut encara més enriquidor, com és una sèrie de conferències que fem cada any amb el Museu d'Història de Catalunya i Sàpiens, on destaquem il·lustres que estan enterrats en els nostres cementiris. En aquesta fotografia, per exemple, vam tractar la figura de Joan Capri i va venir en Joan Pere, ja que era amic i va treballar molts anys amb ell i realment va ser una conferència que vam riure molt. Després també hem fet col·laboracions amb la Fàbrica del Sol a partir de la participació de la Setmana de l'Energia, amb el forn crematori que tenim, amb els filtres de dioxines, això dona a parlar, i d'aquí va sorgir un contingut molt interessant que va ser una visita, diguéssim, de temàtica de botànica funerària pel cementiri de Montjuïc. Després també participem amb l'Institut Ametller, mitjançant cases singulars, fem una visita combinada on parlem de la casa Ametller i del Panteó Ametller i veiem, evidentment, la unió que es té d'una saga familiar molt coneguda per tothom. També les publicacions, intentem incentivar les publicacions i si no són pròpies, col·laborar amb tota aquella entitat o aquella persona interessada en els cementiris. És una manera també de connectar millor amb la població, amb els lectors, i penso que és un canal important per arribar a tot al màxim de la població. Hem publicat molts llibres, per exemple el de Principis de botànica funerària, que és un llibre realment molt interessant d'una reedició de Celestí Barallat, o de Sant Andreu, d'un llibre fotogràfic de Montjuïc, Els morts il·lustres, la col·lecció de carrosses fúnebres i molts d'altres. I evidentment també és fonamental, i més en el nostre camp, fer una bona difusió, intentar sempre tenir una difusió constant, una difusió entenedora, una difusió propera, sense tecnicisme, sense simbologies que puguin tirar enrere, i bé, fem esforços com per exemple traslladar una carrossa en un plató de televisió, com va ser l'any 2015, pel programa Àrtic de BTV. Hem organitzat programes de ràdio dins la biblioteca funerària, com va ser per Ràdio Barcelona, on es va presentar un llibre que es diu El cementiri, de Gerard Guix. I també participem en programes de televisió. L'any passat vam fer 200 anys, el cementiri del Poblenou va fer 200 anys, i això va servir d'altaveu i es van aproximar BTV amb el programa Família Barris, també el programa Islàndia de RAC1, que és molt escoltat, i això també ens va anar molt bé. I enguany, amb aquestes activitats educatives que hem desenvolupat per tractar realment el concepte, la concepció de la mort que es té, també se'n va fer molta notícia, va venir TV3 i el programa Infocà, i això ens ha anat molt bé per aproximar-nos a les escoles. I aquesta difusió també passa per desenvolupar contingut i activitats fins i tot a les xarxes socials. Aquí el meu company, en David Lartuna, s'encarrega de tindre molt activa amb les xarxes socials com és Instagram, com és Twitter, on tenim ja milers de seguidors, proposem concursos, una miqueta animar la participació. I tampoc ens oblidem de l'externalització, o sigui, traspassar fronteres, intentar crear lligams en altres països i ciutats. És per això que formem part de l'ASTE, que és l'Associació de Cementiris Significatius d'Europa, i cada any s'organitza l'AGM, que és una convenció que el 2014 la vam celebrar aquí a Barcelona i porta, evidentment, gent d'arreu d'Europa interessada en la nostra gestió de cementiris i també en la nostra gestió cultural. I bé, fins aquí la meva exposició. Imagino que després, en el torn de preguntes i de debat, ja resoldrem tot allò que hagi potser quedat una mica pendent. Gràcies.
Doncs moltes gràcies, Adrià. Primera intervenció, ja ho veuen, això de gestionar el patrimoni funerari com a una entitat cultural pròpia doncs té moltíssimes variants i, de fet, una altra variant és la que ens presentaran ara Clara Jauregui i Marcel Òdina, una variant des d'una altra confessió, en aquest cas la jueva. Clara Jauregui és llicenciada en Història per la Universitat Autònoma de Barcelona, màster en Cultures Medievals i també doctorat en Cultures i Llengües de l'Antiguitat. Marcel Òdina, Relacions Internacionals per la Universitat d'Essex a Anglaterra i per la Universitat de Guelph a Canadà, a més de tots aquests estudis jueus a l'Institut Paideia de Suècia. Marcel Òdina dirigeix la plataforma Mosaica, destinada a l'estudi i divulgació de la cultura jueva, de tot aquest pòsit també de la cultura jueva, una institució mosaica a la qual també participa Clara Jauregui. I la seva intervenció en aquesta tercera taula estarà destinada al cementiri jueu de Montjuïc i la recuperació de la memòria. Si esteu preparats... Moltes gràcies, Ramon. Bé, com deia el Ramon ara al presentar-nos, nosaltres som d'una associació cultural anomenada Mosaica, que va néixer fa uns 10 anys com a una publicació d'una de les comunitats, des d'una de les comunitats jueves de Barcelona i que ha anat creixent amb el pas dels anys i que potser com a punt d'inflexió té quan a finals de 2017 vam entrar a Casa Dret, que està al bell mig del que era el Call Jueu de Barcelona, i des d'allà hem tingut l'oportunitat d'impulsar i centrar-nos també en el que és el patrimoni jueu, ja a més de tots els altres projectes culturals que desenvolupem. I avui ens centrarem sobretot en el tema del cementiri jueu de Montjuïc. Posaré primer una mica de context històric i després continuarà el meu company. El cementiri jueu de Barcelona, com segurament tothom sap, perquè la muntanya rep el seu nom, està a Montjuïc. Aquesta seria aproximadament la zona on es localitzaria, on més aviat s'han centrat les excavacions les excavacions arqueològiques d'aquest cementiri, però el recinte era molt més gran. Es pot datar pels voltants del segle IX de l'era comú i aquest cementiri, òbviament, és molt important des del punt de vista històric, arqueològic i antropològic perquè ens dona tota una sèrie d'informació d'una cronologia com és tan temprana, al medieval, de la qual no es conserva tanta documentació de la comunitat jueva. De fet, la documentació que es conserva del cementiri moltes vegades és molt indirecta i no dona molta informació d'ell mateix. La majoria de les mencions que trobem a la documentació al llarg dels segles es refereixen sobretot a les afrontacions del mateix, amb les quals d'alguna manera s'ha pogut delimitar el seu abast. També trobem documentació relacionada amb la propietat del propi cementiri. Com passava amb moltes altres propietats comunitàries de la comunitat jueva medieval de Barcelona, aquestes propietats en realitat pertanyien al rei, amb la qual cosa, després, quan aquesta comunitat desaparegui, comportarà també tota una sèrie de litigis a partir de 1391, després dels atacs a la comunitat, que deixarà també un rastre documentat. Potser les referències que ens donarien més una idea de com era en el punt de vista quotidià d'aquesta comunitat són molt minses, però potser també ens parlen molt de
com vivia la mort aquella gent. Per exemple, es conserva un contracte i un pagament de dues làpides per part de Serica, la vídua de Saltell Cabrit, un cirurgià, això és el 1390, en el que paga un muler cristià, Antoni Castellà, perquè faci les làpides dels seus fills, Vidal Cabrit i Ballaire. En aquest contracte i pagament, ell especifica que les làpides s'han de fer seguint les mateixes mesures i el mateix tipus de text que la làpida del seu difunt marit. Aquest tipus de documentació, per desgràcia, no és gaire comuna, amb la qual cosa els forats documentals els hem de complementar d'altra manera. Per això les campanyes d'excavació que s'han realitzat al cementiri jueu són tan importants. Les dues més destacades, perquè anteriorment sembla ser que al segle XIX també va haver-hi algun intent d'excavació, digue-li expropiació. Les dues més importants són la de Duran i Sant Pere de 1945-46, que es fan arrel de la construcció del Tiro al Pichón, i com saben que el cementiri es veurà afectat, es fa tota aquesta excavació, i després l'excavació de la campanya del 2001. Aquestes dues campanyes no es van fer perquè no es van fer a propòsit, en el sentit que es fessin per motius arqueològics, sinó perquè el recinte es podia veure afectat, amb la qual cosa no sempre les excavacions seran més... no es faran tan pausades com una excavació normal. A més, es va poder constatar que les diferents construccions que s'havien fet al llarg dels anys, el Tiro al Pichón aquest que dèiem, també les instal·lacions del tir olímpic, el parc d'atraccions de Montjuïc, han afectat tot el que era el recinte del cementiri. En l'excavació de Duran i Sant Pere, que veiem aquí, es van documentar 171 tombes i a la de 2001 es van documentar 557, de les quals només es van excavar completament 28. A la primera es va documentar 3 tombes on hi havia també 3 làpides in situ, i en la segona només es va poder documentar una, que tot i així, tenint en compte el pas del temps del cementiri, és bastant destacable. Aquestes excavacions ens donen, com deia, tota una informació sobre els ritus funeraris que es feien servir, també, tot i que s'ha trobat poc, però també l'aixovar funerari que es podia recuperar, i a més, a partir de la de 2001 es va fer tot un estudi antropològic amb la que es pot estudiar tota una sèrie de... es poden fer tot un estudi segons sexe, edat, patologies, alimentació, que aporta moltíssima informació sobre la comunitat medieval. Però no és l'únic que s'ha conservat del cementiri jueu de Montjuïc. El cementiri queda sense utilitzar-se. Cau en desús a partir de 1391, amb la poca presència jueva que queda a la ciutat després dels atacs. El 1401 hi ha la prohibició de que hi hagi una comunitat jueva com a tal, amb la qual cosa no hi ha una comunitat que ni pugui mantenir ni s'enterri en aquell lloc. I amb el pas del temps, també tenint en compte que això és propietat reial i que el rei també decideix reutilitzar part d'aquesta pedra, més altres propietaris que van tenir posteriorment, s'ha fet que
moltes d'aquestes làpides fossin reutilitzades per diferents parts del centre de Barcelona. Potser el lloc més destacable és el que us posem aquí, que és la plaça de Sant Iu, on es troben totes aquestes reutilitzades. Això és el subsol del MUVA. En total s'han documentat 109 làpides, 90 d'aquestes són fragments, en realitat, amb la qual cosa no totes aporten la mateixa informació, i des que es van començar a documentar aquestes làpides, 17 d'aquestes ja han desaparegut, s'han perdut, no se sap on estan, d'acord? De fet, després de 1391, després dels atacs, apareix aquesta comunitat conversa per tota la gent que s'ha vist forçada a la conversió, i es conserva també gent demanant permís al rei per traslladar els seus morts des del cementiri jueu al lloc on es faran enterrar ells. Tampoc sabem què va passar amb aquestes làpides dels possibles trasllats de la gent. Gràcies, Clara. Se'm sent bé, no? Com va esmentar, ara parlaré una miqueta del context actual en el qual ens trobem. Com va esmentar la Clara, a Mosaica, una de les àrees que treballem de manera més important i que són més centrals a la nostra tasca és el patrimoni jueu, i dins d'això potser el projecte més important que estem portant a càrrec o estem començant a desenvolupar és un anomenat la Ruta Catalana de Patrimoni Jueu, que és precisament una ruta que pretén cohesionar i crear narratives i relats conjunts al voltant del patrimoni jueu dels diferents municipis per tota Catalunya, de manera conjunta entre tant la comunitat jueva com amb els experts. Aquesta ruta que estem desenvolupant està emmarcada dins d'un projecte d'una associació de patrimoni jueu paneuropea anomenada l'AEPJ, i aquest projecte són les rutes europees de patrimoni jueu, les quals formen part del programa de les rutes culturals del Consell d'Europa. Les rutes culturals del Consell d'Europa, que van ser començades el 1987, abarquen tota una gamma de temes diferents, des de l'arquitectura i el paisatge fins a les influències religioses, la gastronomia i el patrimoni immaterial. Aquesta certificació de ruta cultural del Consell d'Europa és una garantia d'excel·lència. Les xarxes porten a càrrec activitats i projectes innovadors en 5 grans àmbits d'acció prioritaris: la cooperació en matèria d'investigació i desenvolupament, la valorització de la memòria, la història i el patrimoni europeu, els intercanvis culturals i educatius pels joves europeus, pràctiques culturals i artístiques contemporànies, turisme cultural i desenvolupament sostenible. I és dins d'aquest marc i d'aquesta línia d'actuació en la qual volem treballar tractant el patrimoni jueu, que inclou els cementiris, i de fet un dels projectes, una de les rutes de les rutes culturals del Consell d'Europa és la ruta europea dels cementiris. Ara, parlant de context europeu, seguim a Europa. Si parlem del patrimoni jueu europeu, aquest ha guanyat més reconeixement i visibilitat els darrers anys, però és crucial plantejar-se la seva protecció, manteniment i gestió vistes certes tendències polítiques i d'investigació que han sorgit recentment. En aquest sentit, els cementiris són potser una de les formes més comuns de patrimoni jueu i són també de les més vulnerables. Es poden trobar entre cementiris desfets o monumentals, remots o cèntrics.
A diferència de sinagogues que sovint sobreviuen, tot i que puguin tenir un canvi en la seva funció, i això s'ha vist en moltes ciutats d'Europa, els cementiris es poden veure destinats a l'abandonament, al vandalisme, la demolició o l'eliminació de la memòria. Hi ha canvis en règims de la propietat, falta de característiques monumentals i, sobretot, ausència de comunitats jueves locals o altres formes de tutela fan que aquest patrimoni únic i compartit es quedi sovint sense reconeixement, manteniment o protecció. En molts casos, sobretot a l'est d'Europa, ens trobem en l'últim moment. El deteriorament avança ràpidament, els últims testimonis supervisquents de la vida comunitària de molts d'aquests llocs està desapareixent i aquests testimonis vius de la coexistència multiètnica i la pluralitat religiosa i diversitat cultural estan desapareixent de la consciència de les comunitats locals. D'una altra banda, si parlem dels cementiris jueus medievals, una miqueta en la línia del que ha dit la Clara, aquests es troben en un punt de trobada entre l'epigrafia, l'arqueologia i la conservació, que són tres disciplines que haurien de creuar-se però no sempre ho fan. Com has dit, hi ha una existència important, la part principal de la preservació és en documentació, però amb això no serveix i no es tradueix necessàriament en una millor protecció dels cementiris jueus. Requereix documentació, sí, però també compromís, estratègia i compte. En altres paraules, la protecció és una intervenció sostinguda i complexa que abarca des de la investigació fins al manteniment, la conscienciació i la divulgació. Tots els residents locals, fins a les autoritats municipals, les organitzacions del tercer sector i els actors supranacionals com la Unió Europea, cosa que és en si mateix particularment certa quan es parla del patrimoni jueu. Les infraestructures patrimonials es formen normalment al voltant d'estats-nació i el patrimoni de les minories no sempre rep la mateixa atenció que els llocs que són apreciats per les majories. El patrimoni jueu és una forma de patrimoni minoritari que és tant local, en el sentit que es troba, que forma part del patrimoni local de molts llocs com ara Barcelona, però també paneuropeu, pertanyent a cadascun dels estats-nacions i a cadascun en particular. És altament local i inherentment cosmopolita, present en els pobles més remots, així com en centres metropolitans. Degut a que és un tema minoritari que sovint s'ha estat silenciat i deixat d'una banda a causa de les disputes al voltant de històries locals de perpetració, molts possibles interessats es mostren reacis a assumir la propietat d'aquests llocs. Hi ha moltes enquestes que revelen una sorprenent diversitat en les condicions d'aquests cementiris i les formes en les quals les comunitats locals, les autoritats i altres parts interessades es relacionen amb el seu patrimoni jueu local. En converses amb alcaldes, amb batges, mestres i activistes es destaca la importància d'anar més enllà de la documentació i explorar com es poden protegir els cementiris jueus d'una manera sostenible, inclosos una infraestructura local, regional i nacional del patrimoni i el turisme. Anant ara a l'àmbit més específic, els reptes i problemes que es troben tant aquí com a altres llocs d'Europa, i no només a Europa, és superar les dificultats percebudes per parts i males experiències prèvies al voltant de temes que ha despertat molta polèmica els últims anys, que són les excavacions en cementiris jueus. Aquest aspecte de l'arqueologia jueva s'ha tornat controvertit darrerament, ja que hi ha una pressió per certs grups en censurar-la en base a justificacions religioses. Els processos de prevenció de les excavacions
es pot veure una trajectòria mateix a l'estat d'Israel. Al principi, en molts llocs, es van fer excavacions arqueològiques i hi havia sovint protestes de grups ultraortodoxes al respecte. Un exemple seria la necròpolis de Bet Shearim del segle III, que podeu veure una imatge aquí. Es va estar fent excavacions i estudiant a partir de 1950, però cada vegada més les queixes dels grups més religiosos dins d'Israel van veure reforçat el seu poder i tots els plans arqueològics es van haver de sotmetre al Ministeri d'Assumptes Religiosos, cosa que va comportar la restricció d'excavacions en cementiris en l'actualitat. Això a l'estat d'Israel. A Europa s'han creat grups de pressió com el Comitè per la Preservació dels Cementiris Jueus a Europa, que té la seva seu a Londres, que pretén velar pel respecte a la llei religiosa que respecta a l'enterrament de jueus, que es deu mantenir en la perpetuïtat. Aquestes mesures es basen en una interpretació d'un versicle de la Bíblia que diu que els morts no deuen ser molestats. Això és una regla general que segueix sent vigent i aplicable en la llei religiosa jueva, coneguda com la Halakha. Dit això, i aquí estic parlant com una persona sense cap autoritat en termes halàgics, crec que és important puntualitzar que la llei jueva és molt complexa i que aquesta mateixa regla està sujeta a excepcions, que hi ha variacions en la interpretació de la llei religiosa depenent de les variacions del judaïsme i que fins i tot hi ha diferències en quant a la importància que persones jueves li atorguem a aquest sistema legal. El que vull dir essencialment és que la comunitat jueva, ni en aquest sentit ni en cap altre, és monolítica. Tot i això, sovint el resultat d'aquestes situacions és un procés d'autocensura per part de les autoritats públiques, les quals no sempre són conscients de les particularitats del judaïsme. Al no estar sempre ben informades, tendeixen a considerar a les persones jueves com una comunitat homogènia que es regeix per les seves pròpies normes internes i, per tant, són sensibles a pressions externes en aquest sentit. Aquests obstacles acaben provocant el cessament d'excavacions i la pèrdua irreparable d'informació històrica de naturalesa diversa. Tot i això, el dret a l'accés al patrimoni cultural per part de tota la població es basa en principis que se suposa que deuen ser aplicats pels poders públics. La posició d'aquests últims, en la majoria dels casos, pot estar oberta a qüestionar-se, ja que sembla que hi ha una falta de protecció del dret a saber i una propensió a deixar que una minoria dins del mateix món jueu imponga una postura intransigent. En aquest sentit, parlant del que es pot fer, vull abans afegir una altra problemàtica al que acabo d'esmentar, que va en la línia del que alimenta això, que és aquesta falta de desconeixement del que estava parlant fa un moment. No es veu gaire bé aquí, però aquí hi ha una enquesta del nivell de coneixement de persones sobre la història i el patrimoni jueu en diferents països europeus. I aquí es veu el que responen. Si mireu a la part de l'esquerra, veieu que surt Espanya, on es pot veure que el 10% de la gent té alguna mena de coneixement de història i patrimoni jueu, mentre el 85% mateix diu que no en té cap. Això crec que marca bastant quina és el mena de repte que ens enfrontem quan es tracta de patrimoni jueu específicament.
I ara comentarem 3 línies particulars que volem destacar, però abans d'això hi ha una àrea que no és exactament una línia d'actuació, però que creiem que ha de marcar i influir totes aquestes altres, que és la sostenibilitat. La idea de la sostenibilitat és molt antiga, però des del decenni de 1980 ha anat sorgint gradualment com un concepte central en la formulació de polítiques i debats públics. El seu paper respecte a la gestió del patrimoni i el turisme patrimonial ha crescut les dues primeres dècades del segle XXI, convertint-se en un important punt de referència tant en la teoria com en la pràctica. En el context del patrimoni, la sostenibilitat pot referir-se a les estratègies de gestió, manteniment i utilització. En tots aquests casos, les intervencions sostenibles tenen com a objectiu treballar amb llocs de patrimoni amb una visió a llarg termini cap a la circularitat i l'autonomia, d'una manera que no requereix un impuls extern, sinó que es valoren les habilitats disponibles, els interessos i construir una infraestructura d'aquestes al voltant del lloc patrimonial en qüestió. Quan es parla de cementiris jueus, els enfocaments sostenibles integren les comunitats i institucions públiques, fomentant un sentiment de propietat local, així com pràctiques de tutela i manteniment que són sensibles, disponibles i financerament viables. Com a tal, la sostenibilitat es refereix als models de financiació, gestió, infraestructures de protecció i el seu ús. La sostenibilitat té una profunda influència en la forma en què pensem del patrimoni, en com tractem el patrimoni, en com desenvolupem estratègies pel seu ús. En aquest respecte, hi ha algunes àrees d'especial importància que es deuen tenir en compte. Què canvis, per exemple, poden haver-hi en el significat i la comprensió del patrimoni que influeixin en el que es considera patrimoni i la seva sostenibilitat a llarg termini? Quin és el paper de les comunitats en el sosteniment del turisme i el patrimoni i el significat del patrimoni? Quals són les conseqüències socials del canvi del turisme del patrimoni, com la turistificació i l'abolicionament del turisme afecten la sostenibilitat? I què models econòmics poden aplicar-se per recolzar el turisme de patrimoni sostenible? Això són només coses a tenir en compte quan s'apliquen les línies d'actuació que ara esmentarem. La primera de les línies d'actuació que creiem que s'han d'impulsar és la visibilització. Creiem que s'han de crear noves estratègies per visibilitzar aquest patrimoni jueu que moltes vegades, tot i que estigui a plena vista, la gent no coneix. Potser un dels millors exemples són les làpides que ensenyàvem abans a la plaça Sant Iu, que molta gent encara no sap què són ni què fan allà. Però també és molt important que aquesta visibilització tingui una bona contextualització, o sigui que no sigui simplement una placa o una senyalització que vagi cap al cementiri, per exemple, i que aquesta contextualització segueixi una rigorositat en quant als materials que s'expliquen. En aquest sentit, la sostenibilitat és també molt important perquè assegura un manteniment i una continuïtat d'aquestes estratègies. Hi ha molts exemples a la mateixa ciutat, a la nostra mateixa ciutat, on aquestes estratègies de visualització s'han degradat amb el pas del temps, com pot ser el mateix call jueu, i no s'han renovat la informació disponible. Per exemple, si es posen QRs, doncs que aquesta informació es vagi actualitzant segons apareixen nous estudis científics, per exemple. Un altre punt que creiem que és cabdal, sobretot tenint en compte l'estadística que ensenyàvem fa un moment, és l'educació, la formació en aquest patrimoni jueu. Per començar, l'educació del públic no jueu, de la gent no jueva, que moltes vegades ni tan sols és conscient que avui dia hi ha comunitats jueves a la ciutat.
de Barcelona. S'ha de fer una educació no només en el patrimoni, sinó perquè aquest patrimoni jueu, aquestes restes dels cementiris, és important per les comunitats jueves. De la mateixa manera, a les comunitats jueves també s'ha de traslladar aquesta informació que, sobretot la informació acadèmica, s'ha de traslladar a la societat, s'ha de fer aquesta transferència de la informació. I també, donat el cas que bona part d'aquestes comunitats jueves té arrels a altres llocs del món, es crea com una certa necessitat de crear un pont entre passat i present, que hi hagi un lligam entre la comunitat medieval i les comunitats actuals jueves de Barcelona. I finalment, un element molt important i crec que és del que més li aporta sostenibilitat a la preservació i valorització del patrimoni funerari jueu és el diàleg participatiu. Quan es tracten aquests temes és molt important, i per tal d'evitar els problemes que havia esmentat abans, és molt important reconèixer els actors clau implicats, saber qui està parlant en representació de què i quins són els valors que s'estan representant, i que tots aquests actors, tant sigui comunitats jueves com administració pública, etc., tinguin una predisposició cap al compromís, que siguin capaços d'identificar punts mínims de compromís, línies vermelles les quals no estan disposats a creuar, i a partir d'aquí es puguin trobar solucions. I en aquest sentit el que es necessita és una comunicació clara, el poder els canvis, els procediments, els punts temporals puguin ser comunicats d'una banda cap a l'altra d'una manera molt clara que eviti malentesos, que és molt sovint el que ha passat abans. En aquest sentit, hi ha protocols, hi ha formes d'actuar que s'han aplicat en altres casos i en altres excavacions en cementiris i que serveixen perquè aquest procediment funcioni i satisfagui a totes les parts involucrades. Només per acabar, com a exemple de protocol hi ha la Convenció de Faro, que estableix que les parts implicades han d'establir processos de conciliació per tractar de manera equitativa les situacions en les quals les diferents comunitats s'atribueixen valors contradictoris al mateix patrimoni cultural. I bueno, amb això ho deixem. Moltes gràcies i esperem per les vostres preguntes. Sí, per més endavant. Bé, doncs moltes gràcies, Clara i Marcel. Bé, la importància del diàleg participatiu ha quedat molt palesa amb aquesta última intervenció i precisament per fomentar aquest diàleg amb tots vosaltres que ens esteu seguint, us recordem que podeu fer les vostres preguntes al xat del canal i que després les recollirem en el debat posterior. I arribem aquí a la nostra final de la nostra tercera i última taula amb José Ortiz. José Ortiz, gran col·laborador d'aquest projecte de l'art funerari, és doctor en Història de l'Art per la Universitat de Barcelona amb una tesi titulada Art, devoció i rituals funeraris a la Catalunya del Barroc. Actualment, José Ortiz també és docent
el grau de turisme a la Universitat Autònoma de Barcelona i la seva intervenció estarà dedicada a l'imaginari del cementiri a la cultura catalana. Amb aquesta última intervenció tanquem aquesta tercera taula i després procedirem al debat. Moltes gràcies per la presentació i, sobretot, moltes gràcies per deixar-me participar en aquesta jornada científica que és força interessant pels que ens hem dedicat des de ja fa temps al patrimoni funerari. El cementiri és un indret de silenci i de memòria. Forma part de les nostres poblacions i anem a ells quan una persona estimada del nostre entorn ens deixa. A vegades intentem esquivar-los i obviar la seva presència. Els records luctuosos poden ser tan forts que no volem sucumbir a ells. Malgrat això, la necròpolis forma part del nostre imaginari urbà, és escenari de les narracions literàries o fílmiques i són molts els artífecs que d'ells han fet obra artística. Aquest estudi té com a principal objectiu reflexionar sobre el concepte de cementiri a la cultura catalana. El punt de partida és la conceptualització contemporània del lloc d'enterrament com a espai acotat i allunyat dels centres urbans que es va desenvolupar a finals del segle XVIII i al llarg dels segles XIX i XX, així com la recepció a la societat d'aquestes noves fórmules a través de les publicacions en premsa del moment. Imatge i text es combinen per donar-nos una visió de la concepció del cementiri que podem completar en una segona part de la nostra investigació amb exemples literaris i visuals que tenen com a tema els espais de la mort. No parlem de les obres ideades pels mausoleus o les sepultures, que fan d'aquests espais de repòs etern veritables museus al cel obert, sinó de la inspiració que han donat a la ploma i al pincell per fer d'ells un tema de creació habitual entre les acaballes del segle XIX i del segle XX. La mort ha estat un dels grans temes que diferents cultures i èpoques s'han afrontat de formes molt diverses, tal com han estudiat els estudis antropològics. Els cementiris es troben entre els espais de la memòria, de la mort, per excel·lència. Però altres fórmules cronològicament anteriors també formen part d'aquesta concepció més àmplia que ens situa amb les tesis de Philippe Ariès. Si agafem el concepte de mort domada, desenvolupada per l'autor, en altres èpoques morir era un fet quotidià, proper i familiar, que tenia lloc a la llar, lluny de la mort hospitalitzada contemporània. Els espais destinats a la mort eren les esglésies, monestirs i catedrals, carregades del simbolisme de les pregàries que en elles es fan i a prop de les venerades relíquies dels sants, creant els enterraments ad sanctos i apud ecclesiam. Amb l'arribada de les tesis higienistes del segle XVIII es comencen a obrir els cementiris moderns que allunyen dels centres urbans als sepellis. S'estableix, doncs, un nou paradigma de la mort allunyada que podem estudiar a través de les legislacions i dels tractats d'època que s'ocupen d'aquest fet, tal com aquest matí han desenvolupat la Carme Grandes, la Còsima i l'Estefania. Per no tornar a parlar del mateix tema i només per citar, doncs aquí tenim projectades les reials cèdules de Carles III, tenim també la noticia del establecimiento y uso del cementerio extramuros del Real Sitio de San Ildefonso, el Tratado de los Funerales y de las Sepulturas, que són exemples del segle XVIII que podem enllaçar amb els tractats del segle XIX, com los elementos de higiene pública de Monlau, que ens ofereixen aquest marc teòric per desenvolupar aquesta nova concepció del cementiri. La imatge projectada ens presenta aquest projecte de cementiri capella del Real Sitio de San Ildefonso, a Segòvia, i la següent imatge ens presenta el cementiri de Poblenou amb una vista aèria. Així doncs, de forma progressiva, s'inauguren els espais dedicats a la mort, amb aquesta visió de la qual som hereus actualment. Però, amb motiu d'aquesta investigació, la pregunta que jo volia fer era quina ha estat la reacció de la societat davant d'aquests canvis, quines són les conseqüències sociològiques que ha comportat aquest canvi. Una primera idea és la que va tractar Francesc d'Assís Vidal i Barraquer a l'opuscle de l'any 1932, la secularització dels cementiris, que és aquest allunyar la mort dels espais eclesiàstics i normativitzar-la per part de l'ens públic, que té una conseqüència, una menor implicació del poder de l'Església, que és també un dels temes que aquest matí s'ha tractat al primer debat de la jornada. Però si avancem vers la recepció en premsa d'aquest nou model funerari del segle XIX, podem tenir noves idees pel tema que tractem.
La preocupació dels estaments religiosos marca el canvi que la mort ha tingut a la societat i el debat fins i tot es pot trobar a l'avantguàrdia del 10 de març del 1883. Es fa ressò d'aquesta pressa de posició municipal per la construcció d'un segon espai funerari a Barcelona, el cementiri de Montjuïc de l'any 1883, contra el posicionament del bisbat, autoritat de la Junta del Cementiri. Aquesta crònica deixa palès la necessitat d'un nou lloc de sepultura per a la ciutat comtal, ja que el cementiri de Poblenou mostrava deficiències d'espai. Si aquesta mateixa idea la plasmem a través de la revista satírica de l'època, podem trobar exemples de l'Esquella de la Torratxa o de la Campana de Gràcia que ens presenta aquesta gran qüestió, la qüestió del cementiri, aquests espais que es queden petits, que no hi ha lloc suficient i sobretot comencem a llegir amb aquesta actualitat sobre la qüestió del cementiri, no queden localitats. L'espai està ple, s'han de trobar noves possibilitats funeràries. A la imatge tenim la Campana de Gràcia del 29 de gener del 1882 i ens parla de les coses de l'any 1881 i en una cantonada podem trobar aquesta mateixa idea, aquest àngel de l'Agapit Vallmitjana de Poblenou dient-nos que no hi ha prou localitats per a aquelles persones que morin en aquest moment. Totes aquestes imatges, acompanyades del text, denoten la presència de l'opinió pública sobre les necessitats funeràries de la ciutat, l'imaginari del cementiri com un espai de repòs amb connotacions higièniques, religioses i civils es va fixant a través de la premsa. I també a la premsa és on podem trobar descripcions dels espais, com és el nou cementiri de Montjuïc, el cementiri de Montmartre, a París o el de Fiesole, a prop de Florència, aquestes dues darreres descripcions fetes per la ploma de Santiago Rossinyol. El cementiri esdevé una crònica periodística, un tema literari, a través de les descripcions, i en ocasions també podem associar les imatges que anirien acompanyant aquests textos, com per exemple aquesta pintura conservada a Sitges del propi Rossinyol, que com a escriptor i com a pintor aniria combinant aquesta doble idea. I aquesta idea és la que ens porta a aquesta segona part de la intervenció, que vol centrar-se en el cementiri com un espai de creació, un tema de creació, i parlar de literatura i de les arts visuals. De les pàgines dels diaris, el cementiri, diguem-ne que passa a la literatura descriptiva, a la literatura de viatge, ho hem comentat amb Santiago Rossinyol, però també aquesta crònica és la que podem trobar amb Gustave Doré i Charles de Villiers durant la visita que fan a Barcelona i la descripció que fan del cementiri de Poblenou i la imatge del propi Doré que ens presenta un sepeli en un nínxol de Poblenou. Seria aquest mig camí entre imatge i text. Aquesta imatge és un conjunt de paraules una mica per presentar el tema literari a grans trets. Seguint l'estela poètica dels Graveyard Poets, el cementiri esdevindrà un dels temes fonamentals de la literatura romàntica. La necròpolis és un topos literari que permetria plantejar creacions de Gustavo Adolfo Bécquer, José Zorrilla, Miguel de Unamuno, César Vallejo, en llengua castellana, o les de Josep Maria de Sagarra, Salvador Espriu, Francesc Parcerisas, en llengua catalana, entre d'altres. Aquest matí la Carme Pinó citava el poema de Paul Valéry i podríem també citar aquest cementiri de Cinera de l'Espriu o la descripció que fa Josep Pla del cementiri de Cadaqués, que a més també podem posar en consonància amb una pintura de Maifrén. El llenguatge romàntic i d'arrel simbolista donarà especial protagonisme al lloc de la mort com a espai espiritual i misteriós que tenen els xiprers, les creus, els murs que delimiten l'espai i les sepultures, un imaginari visual que es trasllada a la literatura. Si tornem a agafar la figura de Santiago Rossinyol, podem copsar fins i tot que el jardí de la peça teatral El jardí abandonat del 1899 és una evocació del cementiri, amb un grau refinat de bellesa mortuòria. El jardí és un temple, un claustre, un reliquiari, un cementiri que ens parla de mort, a diferència de l'exterior, el món, que és la vida. Pictòricament, en aquesta mateixa imatge teniu entrada al cementiri de Sóller a la nit, que és una de les pintures de Santiago Rossinyol que podem associar amb aquesta idea de literatura i imatge que poden anar combinant unes iconografies properes.
Això també podríem portar-ho a veure com els textos del propi Rossinyol recorden les pintures de la sèrie dels Jardins d'Espanya, que estan impregnats d'aquesta mirada decadentista sobre el paisatge i la natura. Aquesta atmosfera ombrívola, silenciosa i crepuscular té el seu precedent 2 anys abans amb la composició de prosa poètica Els Jardins abandonats, publicat a Oracions. D'aquesta obra, que es va publicar a la tipografia de l'Avenç el 1897, amb dibuixos de Miquel Utrillo i partitures d'Enric Morera, trobem altres evocacions funeràries titulades A la mort, als xiprers. Per a l'oració titulada A la mort, Utrillo fa una il·lustració, que és la que tenen a la pantalla, que ens presenta una escena de vetlla, un taüt, amb un personatge encaputxat, amb la llum dels 4 ciris que omplen de groc el negre de la foscor, el negre del dol, el negre de la mort. La imatge completa el text, i cito: «El món és un cementiri, ple de petits cementiris, on les onades del temps arraconen les despulles sota els boscos de xiprers, com pel mar són arranconades les algues en el xopluc de les roques». Són molts els artistes que han fet dels espais de la mort i els seus temes pictòrics. En aquesta imatge tenim obres de nivell internacional, com la de Jacob van Ruysdael, Caspar David Friedrich, Delacroix, Courbet, Louise-Joséphine Sarrazin de Belmont, i podríem citar moltes d'altres. L'aura romàntica de les pintures de Friedrich es poden posar en relació a les connotacions realistes de Courbet per tenir 2 pols d'una mateixa representació, el cementiri com a evocació romàntica o el cementiri com a evocació realista. En la primera impera el caràcter llòbrec de la boirina, la solitud del paisatge, i a la segona és el drama de la mort, la narració de la pèrdua, les reaccions humanes. Aquestes 2 vessants són les que podem, a grans trets, trobar a la major part de les obres pictòriques catalanes que han tractat aquesta iconografia. Sense voler fer una classificació ni un catàleg final, sí que per una banda podem trobar obres de Modest Urgell, d'Antoni Fabrés, amb aquest caràcter més romàntic, i per una altra banda, amb aquest caràcter més realista, les obres d'Antoni Coll i Pi o les de Josep Triadó i Maiol. Aquí tindríem un altre exemple de correspondència entre text i imatge. Text de Víctor Català, que és el nom de ploma de Caterina Albert i Paradís, amb Modest Urgell, que fa els dibuixos, per Croquis, publicat a Garba. La narració ens parla d'una processó funerària en un dia plujós que culmina amb l'arribada al cementiri, i els 2 dibuixos de Modest Urgell que acompanyen el text són un seguici funerari i aquests xiprers solitaris en moviment pel vent, que són 2 bones mostres de la producció d'aquest autor, que ens permet centrar la darrera part d'aquest estudi sobre l'imaginari del cementiri a les arts visuals. Modest Urgell ha estat considerat l'artista de la malenconia i la tristor. Josep Pla així ho deia, i cito: «Un bon dia de l'any 1887 arribaren a Torroella de Montgrí 3 curiosos personatges, tots 3 pintors, desigualment coneguts en els medis artístics de la capital. L'un era Modest Urgell, el pintor de cementiris i de paisatges llòbrecs i solitaris. Els elements de les obres de Modest Urgell ens parlen de mort, amb una tendència pels temes d'ultratomba, d'arrel literària. De fet, una connexió amb Edgar Allan Poe, a qui el propi Urgell considerava el genio d'ultratumba. L'arribada de la nit, la foscor, els xiprers, les ruïnes, la ratapinyada, el misteri del cementiri són els elements visuals habituals de Modest Urgell que es poden trobar a les seves obres. Però les pròpies fonts escrites d'Urgell, no només les pictòriques, també mostren aquest interès, ja sigui per cartes privades o a través de diferents publicacions escrites. A El Murciélago podem trobar 2 vegades la mateixa il·lustració del mur de tancament del cementiri amb la creu sobre la porta d'entrada i el xiprer solitari que retalla la seva silueta sobre el fons. Aquest recurs visual, comú en els dibuixos, també el podem trobar amb les pintures de l'artista que signava els dibuixos amb el pseudònim de Catúfol. Text i imatge adquireixen una simbiosi d'una iconografia pròpia, distintiva, i el catàleg de pintures que podem citar és molt ampli, però entre tots els olis que podríem citar d'Urgell que tracten el tema del cementiri, podem parlar d'aquesta imatge que tenen a la pantalla, que està conservada al Museu Nacional del Prado i que va ser adquirida per part de l'Estat. Observem el mur de tancament,
el recinte des de l'interior i l'agrupació de nínxols que ens marquen l'espai, així com algunes referències a enterraments a terra marcats per creus o làpides. Els xiprers, l'atmosfera de vesprada, la boirina, accentuen el simbolisme melancòlic d'aquest paisatge per una obra que està dipositada al quartel general de la Fuerza Terrestre del Ejército de Tierra de Sevilla, que consta en els inventaris amb el títol Dios mío, que solo se quedan los muertos, en relació als versos del poeta Gustavo Adolfo Bécquer. També al Prado es conserva la Vuelta del Entierro o el Viático, dipositat aquest al Museu Provincial de Lugo, que ens presentaria la cara exterior del cementiri, aquesta mort però fora de l'espai pròpiament del cementiri, aquest moment de tornar després de l'enterrament. L'exposició del Museu d'Art de Girona, Modest Urgell, més enllà de l'horitzó, ja ens mostrava el 2020 l'interès que l'obra d'Urgell ha tingut per artistes de generacions posteriors, especialment la memòria que Joan Miró conservava de qui va ser el seu mestre. Y cito, pintaba grandes telas en cuyo centro flotaban objetos aislados. También tenía en cuenta este aspecto misterioso de las cosas, de un misterio un poco fácil, sin duda, pero realmente las enseñanzas de Urgell están en el origen de esta desolación, de este desnudamiento de las formas que aparecen en mis cuadros de 1927. Un altre artista, Antoni Fabrés, és un altre dels creadors que amb els seus dibuixos, el carbó i tècnica mixta sobre paper ens ofereixen visions nocturnes i misterioses del cementiri. Produïdes a la dècada de 1880 i conservades al Museu Nacional d'Art de Catalunya, aquestes obres són una aproximació al llenguatge modernista, simbolista, que diferencia altres produccions de Fabrés del que seria un llenguatge realista i orientalista. Les tonalitats blaves i fosques, nocturnes, creen un imaginari del cementiri, una escenografia fantasmagòrica, buida o una metàfora de la desolació de l'ànima. La manca de personatges accentua la qüestió poètica del paisatge per se. Quan s'incorporen les figures, s'incorporen els personatges, podríem trobar una altra tipologia de pintures, aquesta que denota un caràcter narratiu, realista, que indaga a les emocions humanes lligades a la mort, mostrar el dol i el plany, incorpora a l'espai funerari una connotació verista i teatral lligada a les fórmules del realisme acadèmic. Un exemple el tenim a la pintura a l'oli de Josep Triadó i Mallol, titulada Sortint del cementiri. Aquests dos personatges, podrien ser mare i fill, vestits de dol, deixen darrere seu el cementiri aportant una mirada psicològica i familiar al fet de morir, aquesta mirada antropològica a la mort, a través de creacions artístiques. No veiem el taüt, no veiem el drama, només un paisatge evocador de mort de fons i una melangia en el caminar trist dels personatges del primer pla que amb la seva indumentària luctuosa ens situa a finals del segle XIX. Entre altres artistes que més han representat a la seva pintura el fet d'enterrar, el fet de morir i de mostrar la cruesa de la mort i els sentiments que desperta és Antoni Coll i Pi. Ja no ens mostra l'exterior de la tàpia, no ens mostra tornar a casa, el que ens mostra és l'enterrament, el nínxol obert, els superaris que ho preparen i les actituds d'aquells que assisteixen entre plors al final de la vida. D'aquest mateix autor, són 3 les obres conegudes que tracten aquesta temàtica, destacant la que està projectada, que és la que està conservada al Museu d'Art de Sabadell. Títols com Hasta luego, El momento más cruel, L'últim petó o El último adiós marquen clarament el to melodramàtic que escull l'autor. La pintura saballadenca va participar a l'exposició de Belles Arts i Indústries Artístiques de 1896 amb el número 15 de la secció de pintura i amb un valor de 2.500 pessetes i destaca l'operari amb mig cos dintre del nínxol de segon pis que prepara l'espai de repòs de la persona traspassada. Al centre de la composició, el taüt obert, amb un dels personatges que s'agafa en el moment de dir adeu. La comitiva s'ha tret o està en el fet de treure's el barret com a símbol de respecte. L'arquitectura ens mostra un espai funerari, organitzat, seguint les normatives pròpies del moment que avui ja hem mencionat. Són diferents les versions del tema i fins i tot podem afegir una quarta pintura del mateix artista, titulada Dolor sense llàgrimes, del fons del Museu de Vilanova i la Geltrú, que
ens presenta una altra faceta d'aquest tema luctuós d'Antoni Coll i Pi. Són altres els artistes que podríem citar. Ja hem parlat de Santiago Rossinyol, podríem parlar d'Isidre Nonell, de Joan Vilatobà, que no només ens presentaria versions pintades, sinó que també fa fotografies que parlen de la mort. Però entre tots aquests diferents artistes, el que podríem presentar i el que es volia presentar aquesta tarda és un primer catàleg, un museu imaginari del cementiri dins de les obres artístiques. I per acabar, el cementiri és un tema artístic, ja sigui per la literatura o les arts visuals. Entre finals del segle XIX i inicis del segle XX, assistim no només a la normativització dels recintes funeraris, segons les normatives vigents, sinó també a la incorporació del cementiri dins de l'imaginari de la cultura catalana. Paral·lelament, evolucionen arquitectònicament els cementiris i la seva presència en obres que ens aboquen el simbolisme melancòlic del paisatge o les connotacions realistes del dol davant de la pèrdua de les persones estimades. Són també museus a cel obert, on es condensa una part de la producció escultòrica per panteons i sepultures. El binomi art i mort és un tema ric per la recerca i les imbricacions socials, antropològiques, legals, sanitàries i urbanes que ens permeten un estudi transversal entre les disciplines que ens permet entendre millor la mort en el passat per afrontar la mort en el present i, sense dubte, en el futur. Moltes gràcies. Tertúlia. Acabem aquesta tercera taula i aquesta jornada també amb la tertúlia. No sé si heu pogut anar seguint aquest matí també totes les altres intervencions. La veritat que és una llàstima que no haguem pogut estar tots presents aquí, perquè segur que sortirien moltes més intervencions i, de fet, una cosa que crida molt l'atenció és que algunes de les problemàtiques i dels punts que heu anat tocant vosaltres, justament aquest matí han anat sortint. Jo llenço alguna en desordre i intervingueu quan vulgueu. Un era el dels enterraments de les altres confessions. De fet, Carme Pinós ha fet referència... Carme Grandes ha fet referència a l'inici ja amb altres confessions. Ha citat també el cas del Caire, que és com un dels més espectaculars de què passa quan una ciutat té tanta pressió urbanística que salta a sobre de les ciutats dels morts, els vius se'n van a la ciutat dels morts, i també el tema de les confessions religioses, aquesta necessitat de crear i d'ampliar cementiris amb això. Com funciona? És a dir, és un tràmit complicat? És una qüestió que realment s'han de fer 1.000 tràmits o realment és una cosa que està bastant normalitzada, un enterrament a l'actualitat? Realment depèn. O sigui, jo puc parlar dins de jueva. Sí, un enterrament jueu en aquest... Sí. Aviam, un enterrament crec que tant jueu com en altres confessions és un element complex, comporta tota una sèrie de rituals, comporta unes certes passes, unes passes que s'han de passar, delineades en el temps. Això ha de durar un dia, això ha de durar una setmana, això ha de durar un any, saps? Que està tot molt marcat. I després, clar, està tot el tema de les exhumacions i inhumacions, no? Que també està bastant reglamentat. Al final, com serà el procediment en la realitat, jo crec que depèn molt de la predisposició i de la voluntat d'entendre que hi ha aquesta necessitat, que aquesta necessitat
si és que la IA sigui ben comunicada i que tots els actors l'entenguin, i a partir d'aquí jo crec que hi ha un fort, o sigui, de treballar. Hi ha la importància també d'entendre la importància que tenen aquests rituals, aquestes tradicions per les persones implicades, que no és només una qüestió que s'ha de fer perquè sí, sinó que hi ha una associació emocional, és la relació amb persones querides o, encara que no siguin persones conegudes, és la relació que tens tant amb la teva gent, amb altres jueus, i la relació dels jueus envers la societat general. I són molts segles també de, diguem-ne, mal rotllo, que s'han de superar, sigui com és, no? Al final, de diàleg participatiu, que una mica és també l'objectiu d'aquest tipus de trobades, de crear diàleg a partir del qual es genera coneixement i a partir d'aquest coneixement després ens llancem a fer la difusió, perquè en realitat jo crec que aquest és un tema que és com molt transversal a tot el dia d'avui i que crec que vosaltres estareu d'acord i en el vostre propi cas també ho podeu aplicar, que al final una vegada generes el coneixement i la informació i la recerca et pots permetre de fer una difusió, una divulgació de qualitat. De fet, tu, Adrià, ens ho has explicat molt bé en el cas dels cementiris de Barcelona i tota aquesta tasca ingent, al·lucinant, d'activitats que heu fet en els últims anys al final per acostar la gent a tot aquest patrimoni funerari. Som conscients que, clar, tractem un tabú, no? El que he comentat abans, llavors hem de fer un esforç per això, per aproximar la gent als cementiris, i aquest esforç es pot fer mitjançant les xarxes socials, les procurem tenir molt actives, però evidentment fent activitats de tota mena, per apropar-te al gran públic, sempre amb una comunicació fluida, convidant a la participació, fent activitats com concursos de fotografies. Penso que és anar tocant aquestes tecles i intentar que una miqueta que et vegin com una entitat més de la ciutat, que els cementiris es puguin realment obrir la ciutat i per tant convidem a que hi entrin, a que puguin passar l'estona. Ja no dic com els escandinaus que van allà a passar les tardes i a fer un pícnic al costat d'una sepultura. Potser ja arribarem en aquest punt, però a fer reconèixer l'espai com un espai agradable, de passeig, de cultura. De fet, has dit una paraula, tabú, que arrosseguem des del passat, tabú, i que forma part del nostre imaginari també, i que representa també en aquest imaginari. De fet, trobo que és molt interessant com aquest tabú és afrontat per aquest imaginari, que és una mica el que ens has explicat tu, José. I de fet, les persones que ens hem dedicat, ja sigui a través de la gestió cultural, dels estudis històrics, artístics, antropològics, el tema de la mort, la pròpia investigació ja és un tabú. El fet de tractar temes que poden ser com vistos, però si has fet història d'art, per què no fas altres temàtiques que puguin ser més agradables? Però clar, també és important aquesta tasca de veure com està immers dins de la societat i que la representació es basca en totes les cultures. I jo, possiblement, preparant el que seria la intervenció d'aquesta tarda, el que em cridava molt l'atenció, i per això citava aquest text de l'any 30, de l'any 32, que es posaven les mans al cap pel fet que hi haguessin altres tipus de confessions que s'estiguessin enterrant a Barcelona. No entenien que aquest caràcter nou, laic dels anys 30 del segle XX, s'estigués portant a terme. I aquest text, per exemple, diu que no, que està basat en el dret canònic, s'ha de controlar fins i tot les decoracions dels cementiris. Doncs jo crec que des dels anys 30 del segle XX fins a l'actualitat s'ha avançat amb les creacions d'espais, una mica seguint el que tu comentaves, els espais funeraris per diferents confessions, però crec que falta aquesta tasca de diàleg que vosaltres comentàveu, de diàleg entre diferents confessions o a confessions per entendre aquestes necessitats dins de la ciutat i també després fer aquesta difusió, diguem-ne, com un element que vertebra també la societat actual, que això és bàsic, la meva opinió. De fet, un tema també molt interessant que heu tret vosaltres és el tema dels cementiris abans dels nostres cementiris. Nosaltres tendim
a treballar aquesta qüestió a partir del que nosaltres podem tocar, a partir d'aquests cementiris que, com molt bé heu explicat, sorgeixen a partir de la iniciativa del bisbe Climent, de les ordres de Carles III, però clar, vosaltres heu plantejat que no, clar, que la gent es porta enterrant aquí molt de temps. I com és aquesta descoberta d'aquestes fosses, d'aquestes inhumacions anteriors? Clar, com s'estudia, que ja heu plantejat la dificultat d'aquestes excavacions, però després, clar, com es fa aquesta divulgació d'aquest tipus de... Com ho viviu això vosaltres quan heu de comunicar tot això, tot aquest pòsit, quan ja no són espais sobre els que quedi aquella mateixa memòria confessionalitzada? Clar, a nivell arqueològic es veu molt fàcil aquesta diferència entre les confessions. Quan a Barcelona es troben restes d'un cementiri, per exemple, dels que quedaven dins de la ciutat, no és la mateixa reacció que quan es troba un cementiri jueu. I el que ha passat, aquesta tasca de comunicació que dius, el que ha passat una mica amb els cementiris jueus aquí, ja no només a Barcelona, a Catalunya i a l'Estat, és que ens trobem de front amb el tabú, en realitat. Perquè hi ha tota una sèrie de problemàtica que hem intentat explicar així, sense intentar no... Entrar molt específicament. Però, clar, això dificulta realment la difusió també, i és una de les coses que ens agradaria posar-hi una mica de remei, però creiem que abans de fer aquesta difusió potser hem de passar per la part de diàleg participatiu, perquè hi ha diguem, això, debats enquistats ara mateix a nivell ciutat, a nivell més que s'han de superar per poder començar a treballar com cal, amb la qual cosa crec que això és un bon començament, de fet, crec jo. De fet, en aquest sentit, jo crec que un tema important és que difícilment es pot fer una divulgació completament neutra. O sigui, sempre hi haurà un relat darrere, sempre s'estarà passant un missatge, i en el cas com són els cementiris jueus, però jo crec que això s'estendria a qualsevol cementiri, perquè sigui vàlid, aquest relat s'ha de consensuar i ha d'haver-hi aquest coneixement entre les parts i s'ha de superar aquesta reticència de nosaltres no volem col·laborar en que aquest grup faci un relat que va en contra del que nosaltres creiem i viceversa, no? Però jo crec que es pot trobar, i una miqueta el que estem fent des de Mosaica és trobar aquest relat conjunt que sigui tan vàlid, que sigui rigorós, que sigui sensible en les particularitats del judaïsme i que sigui vàlid per totes les parts. Sí, de fet, crec que vosaltres també ho feu bastant a cementiris de Barcelona, justament aquest treball també per adaptat una mica a les necessitats i a la societat en la que vivim, no? Sí, ara recentment el que comentàvem, les activitats sobretot cap a les escoles, també ens trobem, evidentment, un tabú. Quan vaig a comunicar que tenim aquests continguts i els vaig a presentar, primer et pregunten d'on vens, i dius de cementiris a Barcelona i et diuen què ha passat. No ha passat res dolent, tenim aquí unes activitats, i en aquest sentit sí que hem reforçat aquesta comunicació via el PAE, però també tenim el nostre newsletter personal, diguéssim, dins de l'empresa cap a tot el professorat. Intentem ser molt actius en aquest sentit i aplicar sobretot sobre el concepte de la mort. Jo crec que hem d'aprofitar els nens que encara no els hem transmès com a societat aquest tabú per començar-ho a treballar. Sí, de fet, dins d'aquest treball que està molt bé, perquè a més és d'acostament amb la ciutat i amb la societat, hi ha una cosa que sempre surt a les visites i que suposo que tu trobes a cada visita, que és el tema de això es compra, això està a la venda, la relació amb el patrimoni. De fet, t'agraeixo molt que hagis parlat justament del tema
aquesta relació que teniu amb l'Agència Catalana de Patrimoni, tot el tema d'aquests llegats que ja no són tan a perpetuïtat com eren aquests 50 anys, perquè al final són qüestions que és que a nivell social sempre acabem arribant als mateixos punts, no? És un lloc comú, és una cosa que crida l'atenció i que al final... Hi ha hagut alguna vegada alguna visita que no t'ho hagin preguntat? Que t'hagin fet alguna pregunta? O a tu, José, perquè... Ja et puc dir, no, és el tema. És el tema. És un dels grans temes, sí. És un dels grans temes. Sí, a part, com que és desconegut, és un tema poc tractat, perquè la gent no el vol tractar directament, no es vol informar, només t'informes al final, doncs sí, clar, evidentment, com veus aquesta degradació, es fan preguntes sobretot d'aquest caire. Sí, s'ha de respondre tot. No sé si hi ha alguna cosa que vulgueu afegir més. Doncs, si no és així, us agraïm moltíssim les vostres generoses contribucions a vosaltres i a tots els que han participat a les taules durant al llarg de tot el dia, generosíssimes contribucions, de vegades anys de feina, de divulgació, d'arxiu, que al final és un gust sentir a persones tota la vida dedicades a fer aquest tipus de recerques que venen i que les exposen. Només recordar-vos que penjarem les comunicacions d'avui, que podran ser consultables a través de la pàgina web, i us convideu a que seguiu participant a totes les activitats plantejades en aquest projecte dedicat a la revalorització de l'art funerari català. Moltes gràcies.